El meu nom és Faustino Cuadrado, soc el conseller delegat d'Up and Town. Ens hem presentat al repte Railway Station Experience amb el projecte Up and Town Companion. El nostre fundador, el doctor Jordi Roig, va quedar invident degut a una malaltia degenerativa. Com a professor de la Facultat d'Informàtica de la Universitat Autònoma de Barcelona, va veure que es podrien desenvolupar eines tecnològiques que millorarien la qualitat de vida de les persones amb discapacitat. Per aquesta raó, varen desenvolupar Up and Town Companion, que és el Google Maps de les persones que necessiten informació precisa i adaptada a les seves capacitats sobre orientació i navegació dintre en un viatge de transport públic. Addicionalment, en cas de ser necessari, l'usuari pot rebre atenció immediata. Ens presentem als Premis Antena Trem Lab perquè volem col·laborar a l'hora d'estendre la nostra tecnologia d'orientació i navegació amb entorns interiors. D'aquesta manera, persones amb discapacitat visual, persones amb discapacitat cognitiva, persones amb discapacitat física o sensorial, fins i tot gent gran i nens, podrien orientar-se dintre de l'estació i acompanyar-los a l'andana o qualsevol altre servei de l'estació.